No són imatges d'arxiu, ni corresponen al curs escolar. És, tot i que no ho sembli, l'estampa d'un dia de vacances d'estiu a Calafell de 30 nens i una nena de 12 a 16 anys que s'ho estan passant pipa fent el que més els agrada, programar videojocs. Són la primera promoció d'una nova proposta de colònies de la Fundació Pere Tarrés, que busca adaptar-se als nous temps i fer de les aficions dels joves una opció de formació d'estiu. Comencem, diguem, pel disseny de videojocs, una forma més conceptual, com es dissenyen, com es pensen, i una mica la demostració amb l'eina UDK, com es treballa i com ens podem iniciar a prototipar un videojoc. De fet, es nota que venen molt motivats de casa, no només en la seva actitud atenta i participativa, sinó fins i tot en un detall com la roba que porten, samarretes amb al·lusions a personatges històrics dels videojocs o fins i tot a sistemes operatius. La majoria ja tenen una base de coneixements, adquirida com a autodidactes o amb aprenentatge extraescolar. Perquè m'agrada molt crear videojocs i a través d'altres medis, com pot ser YouTube i coses d'aquestes, no podia aprendre les coses que aprendré avui aquí. Jo l'any que ve ja començo a batxillerat i faré el tecnològic per fer alguna enginyeria informàtica o coses d'aquestes. Les colònies duren una setmana i encara que sembli mentida, a més d'hores davant l'ordinador, inclouen esports i activitats a l'aire lliure. Per una vegada, però, la pilota ha perdut protagonisme i ha passat a un humil segon pla.